La Lluïsa Ullés, qui va iniciar la fundació del Viver del Bell Lloc i als seus 88 anys, ha decidit donar la seva casa a aquesta institució per convertir-la en una residència on podran viure 11 persones i la Lluïsa, i on també es construirà un centre de dia. La Lluïsa ja fa molts anys que acull gent a casa seva. Després que morís el seu marit, la seva vida va canviar completament i es va volcar en ajudar els altres. És per això que el fet d'haver de compartir la seva casa no ve de nou per ella. Persones que ho necessitaven al principi, quan no teníem residència, una temporada van viure alguns durant la setmana perquè venien de molt lluny i arribaven mig cansats abans de començar a treballar. I vaig habilitar dues habitacions, un per nois i un per noies. Aquest any en fa 34 que la Fundació es va crear i a causa de les necessitats actuals de l'entitat, la casa de la Lluïsa reformarà completament perquè les 11 persones que hi visquin puguin fer-ho amb total comoditat. Aquesta donació no ha sorgit de la improvisació, sinó que la Lluïsa ja fa molt de temps que ho pensa. Que tot això no ha sigut improvisat, que ha sigut fruit d'una manera de viure, i jo voldria que quedés patent que els valors cristians que em van donar els pares m'han servit per il·luminar la meva vida sempre, i que no caduquen, i que sempre són vigents, que no tenen data de caducitat. La parcel·la es troba a Cardedeu i té més de 2.000 metres quadrats. Actualment s'està executant l'avantprojecte i quan la Generalitat doni el vistiplau es començarà a fer la recerca de finançament. Si tot transcorre amb normalitat, a finals d'aquest any començaran les obres.